Bon dia a tothom, soc l'Arnau Cabo i us dono la benvinguda a Cabo l'Olla, un programa que, com el seu nom destaca, es caracteritza per tenir un presentador egoista i mal educat amb la resta de treballadors del programa. Però avui no estem aquí per destacar tots els estereotips dels presentadors, sinó que estem aquí per rebre el nostre convidat. Ell és ceramista, però també ha fet de paleta, de manobra i també ha sigut part d'una companyia de teatre, del Sèmola. Bé, no us faré esperar més. Teníem tots nosaltres avui Josep Maria Crous, més conegut com a Bugi. Bugi, moltes gràcies per venir. Gràcies a tu per invitar-me. Abans de començar, això de Bugi, ens podries dir una mica d'on ve i això, perquè em sembla bastant curiós. Sí. Ve d'una cosa antiga, que les cases de poble, quasi bé totes les cases de poble tenien un motiu, o un motiu o el nom de la persona de la casa. Jo vinc d'una família que vivien en una casa de pagès que es deia la Bufia, de Vilanova de Sau. I de la Bufia el nom va anar canviant, va anar mutant fins a arribar a Bugi. M'havien dit bogeries, bugies i finalment Bugi. I això devia ser quan jo devia tenir 16-17 anys i a partir d'aquesta època em va quedar com d'apodo Bugi, com a motiu de la casa. Un era de Can Bufia, l'altre era de Can Tarzeta, l'altre era de la Codina, i jo era de Can Bufia i era en Bugi. Clar, és que això abans passava, que la gent no estava habituada, o d'allò al carrer, però que abans la gent se'l coneixia. El petit de Cala Sala, l'altre el de no sé què. Quan vas sortir de la Bufia i això, voldríem saber... No, jo no hi havia viscut a la Bufia, eh? La Bufia hi havia viscut els meus pares. Jo ja vaig néixer a Fogueroles. Ja et van agafar el nom. Sí, meu pare quan es van casar, els meus pares quan es van casar, un era de la Verneda, de Sant Feliu, i l'altre era de la Bufia, de Vilanova. I es van casar i se'n van anar a viure a Fogueroles. I jo vaig néixer a Fogueroles. Molt bé. Jo a la Bufia hi havia anat de vacances, perquè hi havien els meus avis i els meus tiets, que vivien a la Bufia, una casa molt maca, a Vilanova de Sau, amb unes vistes cap al pantano molt maco. I jo me'n recordo haver anat per la festa major de Vilanova, quan fèiem vacances d'estiu, anàvem allà una setmana. Bueno, anava jo, els meus pares no. Anava jo a casa dels meus avis i a la tieta i estàvem per allà. Sí, era molt divertit. Molt bé. Doncs ara anirem veient un vídeo i tal, però jo el que et volia demanar és com vas començar amb el tema de ceràmica, perquè és una cosa que no sé si vas fer molt jove ni d'això, ni si al principi et va costar o com t'ho vas prendre al principi, però que ens expliquis una mica. Clar, jo també aquells anys, quan jo era petit, que devia tenir 8 o 9 anys, hi havia poques joguines. I els carrers eren de terra, no estava tot asfaltat com ara. I llavors a la canalla moltes vegades ens havíem de fabricar les joguines, que si amb dues pinyes i un tronc i un eix fèiem un carretó, o amb una caixa de cartrons fèiem un camió, saps? I, per exemple, hi havia un joc que m'agradava molt, que jugàvem a ulletes, fèiem ulletes, i fèiem un pilotet petit de terra, fèiem un forat al mig amb el dit i l'omplíem d'aigua. I l'aigua empapava un gruix de paret d'aquest pilotet que havíem fet. Llavors treies la terra que no s'havia humitejat i la que s'havia humitejat quedava com una ulleta i amb això jugàvem a cuinetes. I era molt divertit. I així es va començar, de fet, llavors també fèiem les típiques bales, aquestes bales de fang de jugar, fèiem bales, les posàvem al sol. Caniques. Sí, a les caniques. En deien bales aquell temps, llavors ja va venir a la moda les caniques de vidre, i això ho fèiem... És que abans quasi bé te'ls feies totes tu, les joguines. I els primers contactes amb el fang van ser aquests. Llavors jo també vivia a Fogueroles, però Sant Julià era un poble de terrissers, i llavors també recordo els campaments, quan anàvem de colònies, que devíem tenir 13, 14 anys, 12, ens feien fer treballs manuals, que en deien, i pintàvem una mica, o fèiem treballs que un era amb fang,
Jo, hòstia, m'agradava fer les coses amb la mà, m'agradaven. I després, quan ja vaig tenir, que devia tenir 14 anys, vaig dir a la meva mare que m'acompanyés i vam anar a veure a Sant Julià en Llebre, que era un terrisser que hi havia, i a veure si podia deixar-me anar al seu taller a aprendre alguna cosa. I aquell home, bon home que era en Joan, em va dir que sí, l'única cosa que no em podia pagar. I vaig dir, no vull pas cobrar, només de veure't amb tu i estar per aquí al taller ja podré estar en contacte amb l'argila i ja estic content. I llavors jo anava allà, l'ajudava amb 4 coses, a netejar una mica, portar coses d'aquí cap allà, i em deixava un torn de peu i el fang que necessitava. I així van ser els meus primers contactes amb la roda, gràcies a aquest home que em va deixar allà. Jo devia tenir 14 anys i anava de Figueroles a Sant Julià, 13, poder ni 14. I anava de Figueroles a Sant Julià amb la bicicleta els matins. I així es va començar. Clar, és que abans hi havia aquesta part important d'aprendre l'ofici i també d'aprendre-ho sense cobrar al principi, que això és que ara la gent també es fica... Sí. És una part també i d'aprendre. Jo també, que a aquella edat ets jove i no mires molt per als diners. Després, quan vaig tenir 16-17 anys, ja ho vaig veure d'una altra manera. I anava a puestos que em poguessin pagar, però en aquella edat m'interessava aprendre. Clar, perquè ara mateix quants anys portes fent ceràmica? Bueno, n'he fet sempre. L'única cosa que l'he feta interrompudament, perquè he fet altres coses. Però no l'he deixada mai. Sempre n'he fet. Però per qüestions de la vida, clar, quan no tens fills necessites menys economia. I vaig fer ceràmica fins que no vaig tenir fills. I quan vaig tenir fills, llavors, als anys 80 costava molt viure de la ceràmica. Llavors feia altres feines. Però de seguida que podia tornava a la ceràmica. Però també havia fet altres feines perquè necessitaves pagar el lloguer, pagar el cotxe, pagar... Saps? I de ceràmica costava vendre ceràmica. Llavors no hi havia com ara que hi ha tanta afició a fer cursets de ceràmica i buscava la vida d'altres maneres. Clar, que això és veritat, que ara sí que hi ha hagut bastant un boom de que la gent s'ha aficionat molt i no sé si és per les pel·lícules o el que sigui. Bueno, sí, per aquesta cosa d'omplir el temps amb altres coses més creatives, perquè et donguin una sensació, perquè et donguin un benestar, no? Ara, o sigui, la ceràmica no és que estigui de moda. El que està de moda és això, els cursets aquests. Això sí que està de moda. La gent s'omple amb aquestes... Alguns continuen, suposo que molts no continuaran, però està de moda més que la ceràmica, el fer-la servir, una mica més poder sí, el comprar ceràmica utilitària per fer-la servir, perquè com veus en un vas d'aquests no és el mateix com fet a mà, no és el mateix que veure en un vas fet a fàbrica, no? Aquesta cosa que et dona. Està una mica més de moda, però no. Jo crec que el que està més de moda és que la gent necessita omplir el temps amb coses que el facin estar bé. Clar, per exemple, tu dedicar-te a la ceràmica, o sigui, la ceràmica dona com per poder viure d'ella o ha de ser una cosa més com que t'ha d'agradar fer i que a partir d'aquí... Saps què m'ha passat? Digues. Hagués pogut viure de la ceràmica, però si et dediques a l'ensenyament, en pots viure de la ceràmica. Si jo ara, per exemple, muntés un taller amb 10 rodes per poder tenir gent allà, en podria viure. Però a mi el que em passa és que m'ha agradat, més que ensenyar-la, fer-ne, saps? Poder un dia m'arribi les ganes d'ensenyar, però ara com ara he tingut més ganes de fer-la que ensenyar-la. Ensenyar, per mi, hi ha gent que té vocació d'ensenyar, i ho admiro. Jo no la tinc tant. Jo tinc més de fer. Doncs, per començar així a trencar una llança a favor de poder ensenyar una mica, si t'haguessis de quedar amb una peça que diries que és molt fàcil de fer, quina seria? I alhora també alguna que diguis, hòstia, doncs aquesta la veig molt complicada, per la complexitat de les hores que hi has de ficar, no sé quina diries.
De les que he fet o Sí. de les que he fet jo? Mira, jo vaig aprendre molt quan vaig començar l'ensenyança, com dels terrissers d'abans. Els terrissers d'abans treballaven pràcticament a la roda, hi havia pocs mollos, tot i que el mollo ja era inventat de molt antic, els egipcis ja feien servir mollos, però bueno, la terrisseria tradicional d'aquí no n'hi havia tant. Es feia molt a la roda, i es feia molta cosa de roda. Però també tinc que reconèixer que la ceràmica, com tot, ha evolucionat i els gustos i l'estètica han evolucionat molt. Llavors, avui dia hi ha maneres de fer ceràmica sense tenir els coneixements de torn, de la roda, que et demana moltes hores per poder-la fer servir, per poder treballar amb ella, i has d'haver passat moltes hores allà. És com tocar bé la guitarra, has d'haver estat moltes hores allà rascant-la. Una cosa és saber 2 acords i just una cançoneta, l'altra cosa és tocar-la bé. La roda és igual. Però avui dia també veig que hi ha molta gent que fa ceràmica sense haver-hi passat tantes hores, una mica amb imaginació, i pràcticament els plats abans sempre eren rodons. Els plats eren rodons. Hi ha com una estètica que un plat havia de ser rodó, ovalat o quadrat. Ara no. Ara hi ha gent que fa plats, saps? Mal fets, ben fets, però vull dir, mal fets en el sentit de que no són rodons, no? I aquestes estètiques avui dia agraden. I llavors, pràcticament, el meu camp és el torn. On estic bé jo és el torn. Però reconeixo que on s'està molt bé són fent peces que et demanin poca tècnica, més que tot imaginació i creativitat, i que no sigui una gran tècnica. I quasi bé diria que una cosa feta de qualsevol manera, amb un esmalt maco a sobre o sense esmalt, podria ser aquesta peça que dius tu. Ja podria estar bé. Sí. Ara parlaves del torn, però hi ha una part, almenys amb la ceràmica que fas tu, també igual d'important, que és la cocció de la peça. Sí. T'hem vigilat una mica a l'Instagram, Sí. que d'allò després en parlarem i això, Sí. i hem vist que fa uns 30 anys o així et vas fer el teu propi forn a casa. Sí. Hosti, m'imagino que feina, que hi vas tenir feina Sí. Bueno, sí, em va anar bé això perquè, bueno, per allò que havíem comentat, per enllaçar-ho amb el que havíem explicat abans, per guanyar-me la vida, jo he fet... Mira, quan vaig arribar, això no és pas per penjar-me medalles, però quan vaig arribar a 17 anys, havia estat primer amb el terrisser, després vaig estar un estiu amb el ferrer, després vaig estar amb el fuster i després vaig estar amb un paleta. O sigui, jo vaig passar un estiu o diversos estius amb tots aquests oficis. Tot això, com que jo era jove, quan ets jove ets com una esponja que ho aprens tot fàcilment, vaig aprendre a remenar-ho tot i puc treballar una mica de tot. Llavors va ser una sort per poder-me fer els forns, perquè un forn de ceràmica, com que havia fet de ferrer, de fuster, de tot, em va anar molt bé per fer el forn de ceràmica. N'he fet 1, 2, 3, 4 o 5 de forns de ceràmica. Aquest que heu vist aquí és el que tinc fotografies i he pogut fer com un treball, però els altres no feia ni fotografies ni feia res, perquè aquell temps no es portava tant això de fer fotografies i de tenir un arxiu, no? I com que el que imperava eren les ganes de fer-ho, tampoc hi pensaves en això, no? Ara m'agradaria poder tenir fotos de tots els forns, però no. Però sí, n'he fet 5, i tots han set de llenya, menys l'últim, que vaig fer a Fogueroles, que aquest era de gasoil. El volia fer de gas, però finalment va ser de gasoil. Al final també és més barat, no? Bueno, més que tot era perquè el forn de llenya, com que fas molt fum, com fas la cocció, en un poble no ho pots fer-ho perquè molestes el veïnat i es queixarien. I llavors tenen que ser de gas o de gasoil, que no fas fum. Però com que jo també he viscut al camp, tots els forns... No, el primer que vaig fer de llenya el vaig fer a Fogueroles, és veritat. Però ho vaig fer quan jo devia tenir 17-18 anys. I esclar, parlo de molts anys enrere i llavors no hi havia tot això, que la gent no es queixava tant, saps? I llavors l'últim que he fet ja el vaig fer de gasoil per no molestar els veïns. I els altres 2, que n'he fet 2 més, que vivien al camp, allà no tenies problemes de veïns i podies fer molta fumèria. Encara més fàcil. Sí.
també hem vist que fa servir com pintures que no sé si et fas tu això i diferents materials. Si Sí. ens pots explicar una mica així Sí, com t'ho fas? són minerals, són terres, minerals ostres. i òxids. Òxids colorants com l'òxid de ferro, l'òxid de coure, aquests són els que et donen els colors. L'òxid de cobalt dona el blau, l'òxid de coure pot donar verds i vermells, depèn la cocció, i llavors hi ha l'òxid de ferro que dona una gamma increïble de colors, però increïble. Amb aquests tres òxids, coure, cobalt, ferro, tens una paleta de colors amb ceràmica increïble. I llavors les terres, la terra blanca, que podria ser una terra blanca de baixa temperatura o d'alta, una porcellana, llavors les terres naturals que hi ha, ocres, amb això faig els colors. I llavors, amb els colors, el que jugo jo, amb els colors, és amb la cocció, perquè la cocció, els forns que no són elèctrics, com el forn de gas, el forn de llenya, el forn de gasoil, tenen flama, hi ha una flama. No és una resistència que s'escalfa, és una flama. I tu aquesta flama la pots triar com la vols fer. Pot ser una flama oxidant, pot ser una flama reductora o pot ser una flama neutra. Això es veu molt amb el forn de gas. Tu quan encens la cuina de casa teva, la flamarada és blava. Quan aquella flamarada un dia et surt de color taronjós, aquell gas està cremant malament. Se t'ha embussat, t'hi ha caigut aigua, t'hi ha caigut llet, i allò crema malament i fa una flamarada de color taronja. Allò combustiona malament. I allò és un foc reductor. I llavors, quan la flamarada és blava, és un foc oxidant. I llavors hi ha la neutra, que va d'un color a l'altre. I jugant amb això, amb els forns de ceràmica, aconseguim que els òxids, aquests òxids que he comentat abans, reaccionin d'una manera o d'una altra i canvin el seu estat químic d'una manera o d'una altra. Per exemple, l'òxid de coure, tu quan veus el coure ja verdeja, tendeix a ser verd, veus una escultura de coure, doncs el coure dona verds, amb una flama oxidant dona un color verd. Aquell verd del morter, groc, aquell verd, allò és òxid de coure amb una cocció oxidant. Però si tu aquest coure el poses en una cocció reductora, que és aquesta flama taronjosa, fa un vermell. Fa un vermell que és un vermell sang, sembla sang. I després, depèn de com fem el foc, canviem els colors. És curiós. És com una alquímia, una màgia, una alquímia. Al final són els recursos naturals per trobar segons quin pigment. Sí, sí. I llavors també hi ha la part que tu controles i la part que tu no controles, que és la part maca, la part que jo trobo més maca, de saber apreciar, que és la part de tu quan poses una peça en el forn, pots imaginar-te una cosa, però quan surt, moltes vegades, no sempre, però moltes vegades, és una cosa diferent de la que tu t'imaginaves. El foc i l'aire i totes les combinacions de gasos que hi ha hagut allà dintre han fet la seva. I a vegades, el primer cop d'ull, no la veus maca, o l'apartes, i cap d'un temps te la tornes a mirar i dius, hòstia, veus, això no ho havia vist, i això té un encant. Això és la màgia que té el foc i la ceràmica. Però una mica amb tot, també. De vegades fa falta donar-li una altra oportunitat. Sí, una altra oportunitat, sí. Ara, si et sembla, hem sortit pel carrer... No sé si m'enrotllo massa. No, per mi és perfecte i estem aprenent molt aquí de les coses que fas i és molt interessant. Ara el que hem fet és, hem anat a preguntar a la gent del carrer a veure què saben de ceràmica. I això per veure si estan a la guait o potser els hi falta interessar-s'hi una mica més. Bé, no sé si en teoria hem de tirar un vídeo hem fet una sèrie de preguntes pel carrer. Sí, està bé. I en teoria ho has de poder veure allà. Allà? Sí. Ho hem de connectar. Bé, això són coses teves. Mira, guaita. En teoria ho has de poder... La veritat és que no tinc gaire coneixement del tema. Sí que de petit alguna vegada alguna classe he fet alguna ceràmica, però no tinc gaire coneixement.
bueno, és molt, no sé, és interessant, no? Fas així una miqueta de gerros, tal, moltes pel·lis també, però sí, és el que ha dit el meu company, que res, de petits i ja està, un parell de cops i res més. La veritat és que és un tema que no domino gaire, però una cosa peculiar que si hi ha gent que hi treballa, doncs em sembla correcte. Trob que és una professió bastant creativa i m'encanta que se pugui fer a través de les mans i trob que té un gran potencial. Pues la veritat, no ho sé, no tinc cap coneixement ni l'he practicat mai, llavors ni idea, la veritat. Crec que és una activitat molt creativa i que ajuda a la gent doncs, a desenvolupar la seva creativitat. Ara mateix no, però he anat a molts de festivals que en fan. No et podria dir una persona en concret. Alguna vegada m'ha sortit per TikTok, però en persona no. Igual, no conec a cap persona així en concret. No, la veritat és que no. No, la veritat que no, a nada, ningú. La veritat és que, no sé, podríem fer alguna peça, una olla o una escultura, doncs així més rodona. Una gerra, faria, sempre són útils. Faria un bodegón d'aquests típics per posar aigua de dins. Doncs, no sé, un bodegó. Un got, un gerro, algú senzill. Sí, jo tiraria així un gerro ben maco, tranquil, un cilindre i a fotre-li un parell de flors, unes roses o alguna cosa. Merci. Molt bé, és que com ho has Molt vist, bé. el jovent? Bé, Està al sí, dia, sí, li sí, falta... Li Sí. falta allò, perquè ningú ha dit que conegués algú, Bueno, que poder clar, faltaria algú que clar, s'estimés. també heu fet una enquesta vull dir, poca gent, hi ha molta gent que la coneix, la ceràmica, més avui dia, però clar, també la gent que ho heu fet pot ser que per casualitat no en sapiguessin gaire res, però vaja, jo crec que hi ha més gent que sap, no ho sé, no sé què dir amb això, no ho sé. Bé, però tu també ara estàs fent molt perquè la gent jove ho conegui, perquè t'has fet des del teu perfil d'Instagram, de Bugi Josep M, Sí. tens 40.000 seguidors, que això no és poca cosa. I, ostres, fas vídeos divertits, que també que són ràpids, que és una mica el que busca el jovent. Sí. D'on et va sortir això de fer de l'Instagram? Bueno, perquè jo no, amb això de les xarxes no en tenia ni idea, però un dia vaig començar a veure que dintre, per exemple, a l'Instagram hi havia tota una sèrie de gent com jo que els agradava la ceràmica i que entre ells doncs, es anaven com ensenyant les peces i es anaven com passant informació i tal. I vaig trobar que en aquell moment jo no en feia perquè tenia altres feines. Em feia a ratos, per exemple, a caps de setmanes, quan tenia hores lliures, però tenia una altra feina a fer i vaig pensar, hòstia, veus, això pot ser una bona manera d'estar al corrent, a més com d'estar al corrent avui dia, de què es fa aquí, de què es fa a l'altra punta de món, no? I vaig estar una sèrie d'anys anar mirant. I llavors, no sé, un dia vaig pensar, hòstia, pots començar a compartir alguna cosa. I així vaig començar compartint coses, més que tot enfocades a gent que els agradava la ceràmica com jo, perquè dintre Instagram hi ha de tot. Jo em vaig enfocar més en això de la ceràmica. Molt bé, doncs res. Sí. Si el voleu seguir, Bugi Josep M, si no m'equivoco. Sí, Josep, ve de... Jo em dic Josep Maria i ve de... La M és de Josep Maria. D'acord, Sí, doncs sí. bé, ho hem de deixar aquí. Com ho has vist, això? Perfecte. Bé? Molt bé, m'ha encantat i com a casa. Molt bé, Ho doncs he res. trobat curt. Merci, No, tu. molt bé, molt bé. Doncs molt res, bé. nosaltres ho deixem aquí. Això ha estat Cau a l'olla, un programa que la setmana que ve veurem el pressupost que té per tirar-ho endavant, però bé, esperem que hagueu gaudit aquesta edició amb Josep Maria Crous, àlies Bugi. Ens veiem la setmana que ve, si Déu vol. Moltes gràcies.